jugada, sí, sempre tenim confiança en l'equip, però sabíem que era un rival complicat, sabíem que ells si guanyaven es posaven líders, els hi podia pesar aquella pressió i hem sabut jugar les nostres armes. I és cert que segona part hem viscut molt endarrere, ells han tingut 2, 3 molt clares, diria jo, i diverses aproximacions, però bueno, quan jugues contra el Júpiter saps que aquest puntet de sort l'has de tindre si vols puntuar. Crec que enganxar el gol tan ràpid ens ha fet molt de mal. Crec que només han sigut aquestes contres i alguna segona jugada, però ocasions clares, traient a la segona part, ja estaven ja volcats, no han tingut altra. Jo recordo QQ4 molt clares, una de Casillas. Bueno, al final és el que n'hi ha, no pots fer res. Jo ho veig més senzill, un dia entren, un altre dia no, ara estem en una ratxa que no ens entren i el que es queda és continuar treballant i intentar sortir d'així.